Si t'agraden els popets en salseta amb 4 patatones, mira't la recepta sencera perquè ningú te'ls farà així de tendres. Font-li López! Comencem fent un sofregit amb all, ceba, una mica de sal i una fulla de llorer. Ho deixem 15 minuts i posem pebre vermell fumat i un rajolí de vi ranci. Esperem a que evapori l'alcohol per seguir amb la carn d'anyora i els tomàquets ratllats. Unes voltetes i ho deixem uns 2 minuts. De seguida afegim els popets, ho integrem tot amb una mica de sal i deixem coure uns 5 minuts. En aquest moment aboquem el brou de peix, tapem i deixem fent xup-xup uns 45 minuts. Passat el temps, incorporem les patates escapçades i ho deixem 15 minuts més. Mentre, fem una picada amb ametlles, un carquinyoli i una mica d'all i julivert picat. Ens ajudarem amb un cullerot de la salsa de la cassola per fer la picada. Vinga, cap a dins! Mare meva, no sabeu la flaire que fa la cuina. Fem l'últim xup-xup de 5 minuts, aturem el foc i deixem reposar un mínim d'1 hora abans de gaudir d'aquests popets en salseta. Salut i bon menjar!